Arrenquem este últim dia d'agost amb una entrevista molt enriquidora, quan menys, perquè anem a parlar d'alimentació, però més concretament d'alimentació sostenible i de proximitat. Perquè un dels nostres millors valors el tenim a l'Horta Valenciana i als nostres productes. Qui no ha saboretjat una bona tomaca del Perelló, un bon arròs de València, unes dolces cireres de serra, per exemple, i s'ha adonat de la diferència d'un bon producte de la terra. Amb la intenció de promocionar precisament això, els nostres productes, s'estan ideant un fum d'iniciatives des de l'Ajuntament de València com a ciutat mundial, capital mundial de l'alimentació sostenible. I per parlar de tot això, qui millor que el regidor de Comerç i Mercats, Carlos Galeana, bona vesprada. Què tal, bona vesprada. Moltes gràcies per estar ací. A vosaltres. Bueno, primer que tot, València, capital mundial de l'alimentació sostenible. Sí, ja ho tenim ahí, ho tenim a tocar porta, no? A mitjà d'octubre, quan tinc aquesta reunió de delegacions de ciutats de tot el món, no?, que vindran a València, pues, a parlar d'això, no?, de l'alimentació sostenible i què podem fer, no?, perquè, bueno, tenim menjar de sobre, però no tota la població mundial s'alimenta correctament, i a més les ciutats cada vegada tenim més pes perquè, bueno, pues, tenim més població que en els pobles i anem a necessitar, bueno, pues, veure com distribuïm el menjar, no? Perquè volem i podem ser capital i referent en aquest tipus d'alimentació, perquè, sí, com dèiem, no?, els valors més importants els tenim a la nostra casa, no? Sí, evidentment. A més, València, quan va presentar la seva candidatura per a ser capital mundial de l'alimentació, una de les coses que va presentar va ser, per exemple, l'horta i l'horta periurbana que tenim a la ciutat, o els nostres mercats municipals, no?, com una base per a tindre aquesta alimentació. O sigui, que sí que podem ser exemple mundial i en això estem. I per arribar a això, primer tenim que conscienciar-nos nosaltres mateixos, no?, i saber el que tenim en casa. Quines iniciatives estan començant a donar per a que nosaltres mateixos valorem aquests productes tan nostres, no? Bueno, la veritat és que moltes de les polítiques que havien començat a emplear l'Ajuntament, no?, que van ser les que ens donaven aquesta capitalitat, bueno, pues ja estaven ficant-se en marxa, no? Tenim una regidoria d'agricultura, per exemple, que no havien tingut fins ara, estem donant més protagonisme al Consell Agrari. I, bueno, una de les coses, per exemple, que anem a ficar ara en setembre, que va començar, és una campanya que es diu Aporta, no?, jugat en la paraula horta, porta, no?, de portar a casa, no? I, bueno, consisteix un poc en dir-li al consumidor d'on venen els productes, no?, els productes que tenim a la tira de comptar de Mercavalència, especialment, bueno, que són venuts per agricultors directament. Els agricultors venen directament a, bueno, pues a la gent que treballa en els mercats municipals o que tenen una fruteria, una verdureria. I aleshores el que anem a fer és identificar aquest producte perquè el consumidor sàpiga d'on ve el producte, no? I tindrà una etiqueta que es diu, pues, Aporta, i el consumidor podrà triar, bueno, pues, si vol un estómac del Perelló o un estómac d'altre puesto, però per lo menos que tingui identificades que aquest estómac anés de Mercavalència, que al cap i a la fi el 51% de Mercavalència és de l'Ajuntament, és nostre, és públic, i, bueno, pues, també el volum de negoci, tu també tries on gastes els teus diners, no?, que al final repercutis en l'economia local. O sigui, que haurem de buscar una etiqueta que posi Aporta, sí, no?, la per presentarem, saber... presentarem tota la campanya en setembre, ensenyarem l'etiqueta de Porta a Porta, no?, jugant en aquestes paraules valencianes, i la gent, pues, podrà distinguir quin producte ve de Mercavalència per poder triar. També hi ha unes quantes publicacions, no?, que es fan arribar a través dels nostres mercats, els nostres comerciants. Quin és l'objectiu d'aquestes publicacions? Bé, tenim la publicació també que està protagonitzada per Mercavalència, que es diu Mercapolitan. Va començar l'any passat perquè era, bueno, el 40 aniversari del Mercat del Peix, no?, i començava, pues, un poc a ensenyar a la gent, bueno, quin producte era de temporada, el peix que era de temporada, i inclús, bueno, pues, incluïa una recepta d'algun famós, d'alguna gent, no?, pues que ens deia com cuinar i ser peix, no? I començàvem això perquè era la celebració del 40 aniversari, i quan arribarem a, pues, a abril o maig, diguem, bueno, pues, perquè no, anem a continuar-la, no?, perquè ha tingut, bueno, pues, molt bona acollida tant en el mercat municipal com en les pescateries que compren a Mercavalència. Ho hem ampliat i ara ja te dona no només del peix, sinó també de la fruta i la verdura de temporada, perquè jo crec que és molt important en els nostres hàbits culinaris, no?, pues apostar per el producte de temporada, no?, perquè al final és un producte sostenible, és un producte que normalment és de quilòmetre zero, i, bueno, pues també el medi ambient, també sabem com estem, ara estem patint un huracà, i això no ve només de, bueno, pues només de l'oratge, no?, també tenim molt de veure, perquè si al final comprem i estem comprant una taronja per dir un exemple, per molt sostenible, per molt ecològica, però la estem comprant que ve de Sud-àfrica, al final
ese vol, ese transport, també contamina, no? O sigui, a vegades és millor dir, bueno, no hi ha este producte de temporada, el que siga, bueno, pues m'espere a febrer o a març o a abril, que sí que n'hi haurà, no? Pues, bueno, podem intentar conscienciar-nos de comprar i consumir productes de temporada, que jo crec que és important. I els mercats municipals, vamos, els tenim tots. Ara basta. De fet, una de les coses que se'ns ha oblidat comentar de Porta és que la seva importància ve marcada també perquè n'hi ha fins a 10 entitats, crec que participen, o regidories, o privades, públiques, o sigui que és important. Sí, la iniciarem la regidoria d'Agricultura, evidentment, i la regidoria de Comerç, també està clavada en Mercat València, hi ha inclús sanitat, canvi climàtic, clar, està tot relacionat, no? Sí, clar, perquè al final és el que t'he dit, no és només comprar un producte de temporada, no és perquè compres, a banda que sí, no?, que sigui un producte de quilòmetre zero, que sigui un producte del nostre agricultor, de la nostra terra, a banda, bueno, doncs hi ha moltes coses més relacionades, no?, i jo crec que el consumidor ha de ser conscient, després ha de triar, si vol este producte o vol un altre, no?, però per almenys que sigui conscient de que el producte que li mostrem, que està en el mercat municipal, que està marcat, o que està en una pescateria, o serà una fruteria, el producte que està marcat, bueno, pues bé, és de producte de temporada, és producte valencià i, bueno, pues també és de les seues avantatges, no? Bueno, la regidoria de Carlos Galeana és molt activa i volem parlar també d'Alegria al Pis, que és això que estem veient per les xarxes socials, inclús per el carrer, per la ciutat, pròximament als teus mercats, què podem avançar? Bueno, podem avançar que, evidentment, és, bueno, pues una precampanya, no?, del que serà el Bonica Fest, la segona edició del Bonica Fest, que va tindre molt d'èxit l'any passat. Esta vegada serà el 16 de setembre, i jo crec que, bueno, pues hem fet una campanya, pues, com tu dius, no?, quart de mitja de somriures, Alegria al Pes, perquè jo crec que és el que te trobes als mercats municipals, no? O sea, comprar en un mercat municipal, a banda que n'hi ha que anar en temps, perquè és una experiència no només de compra, no?, una experiència d'olor, de sabor, de tot tipus, no? Els venedors, jo crec que, pues, que ja diu el nom del festival, no?, Bonica Fest, no?, perquè tu vas a un mercat municipal i et diu, bonica, perla, preciós, què vols, quant te fiques, tal, ese tracte humà que tenen els venedors del mercat municipal no el trobes en altres establiments on tu vas, agafes el producte, el compres, ja el tens en un blister i, bueno, pagues una caixa i ja està, no tens aquesta experiència de compra. I jo crec que això, bueno, pues és el que més dona el mercat municipal, no? Pues Alegria al Pes, que arribes allà, que et dona goig comprar en un mercat municipal, no? Quarta i mitja de somriures, perquè sempre estan allà disposats a atendre't molt bé. A més, si eres client habitual, pues més encara, no? Jo crec que, ho he dit moltes vegades, un venedor d'un mercat municipal, a vegades preferís perdre una venda i dir-te, mira, Carlos, no compres aquests tomàquets perquè a tu t'agraden més verdes i estan més maures, no? Prefereix que vingues el dia següent o una setmana després a donar-te un producte que saben que a tu no sé què t'acaba d'agradar, no? I això només el trobes bueno, doncs en el tu a tu, en el mercat municipal, en aquest tracte diferenciat. Així és. Bueno, segona edició, me comentaves, del Bonica Fest. Què és el Bonica Fest, per a qui no ho conega? Bueno, Bonica Fest és la festa dels mercats municipals de València. Nosaltres quan entrarem trobarem, jo mateix, no sabia quants mercats municipals n'hi havia, on estaven i tal, no? I diuen, bueno, pues si jo no ho sé, soc el regidor, jo crec que és important que la ciutadania ho sàpiga, no? Jo en agost seguia entrar allà i me vas ficar en marxa. I bàsicament el que vol el festival precisament és això, és que la gent sàpiga on estan els nostres mercats municipals. És fonamental, no? Però bueno, en un ambient més lúdic, perquè és un ambient que és per la nit, fan un esforç brutal els venedors, perquè estan treballant des de les 7 del matí, bueno, des d'abans que van a Mercat València a comprar, des de les 7 del matí fins a les 3, i després van a, bueno, pues van a obrir per la vespre i per la nit per oferir-nos el millor dels seus productes, pues un ambient més lúdic, més festiu, on no hi ha aquesta pressa de compra, i el que és important, bueno, pues tenint un contacte amb el comprador per a que torni el dilluns, no només el dissabte que és la festa, sinó, bueno, pues oferir el seu producte per a que després diguin, ostres, vas menjar, vas sopar això o vas tastar aquest producte en aquest mercat, pues vaig anar demà a trobar-lo o un dissabte a trobar-lo, no? Pues bueno, això és la intenció i la filosofia del Bonica Fest, bueno, ficar en el mapa els nostres mercats, que no només és el dia 16, sinó que des del dilluns estarem en la plaça de l'Ajuntament, com l'any passat,
bueno, pues oferint aquesta informació. També els nostres patrocinadors i col·laboradors estaran allí. I, bueno, jo animaré a la gent que s'apunte a aquesta data, el 16 de setembre, i que visite. Exacte. Bueno, m'estaves parlant també dels horaris, una miqueta arran del Bonica Fest, i una de les reivindicacions històriques dels consumidors és poder anar als mercats de vesprades. I això, no sé jo si és fàcil compatibilitzar-lo, com dèiem, anar al mercat valencià és anar a les 4 o 5 del matí, no? Sí, bueno, això és un tema molt complex, perquè bueno, ara mateix diguem que estem en un 50% de gent que vol obrir per a vesprar, i de gent que no vol obrir per a vesprar, però el que siga, perquè porta molts anys ahí, té una dinàmica de venda i de vida, i no està molt d'acord, no? Aleshores, bueno, el que estem és un treball. Jo sóc partidari d'obrir per les vesprades un mercat, perquè la gent jove o la gent que té un poder adquisitiu, la gent que treballa, no pot anar pel matí, encara que n'hi ha moltes maneres, perquè tu telefònicament pots comprar, t'ho porten a casa, n'hi ha moltes facilitats, però al final, bueno, pues la gent troba que pues si pot anar el dissabte pel matí és el dia que més va, no? Això és, n'hi ha un treball conjuntament en, bueno, pues en les associacions de comerciants, ja t'he dit que no està la balança inclinada com per a tomar una decisió, però bueno, jo crec que seria important que els mercats s'obrien per la vesprada, perquè han d'anar a un altre públic també, no? Hi ha una dinàmica de, pues, quan la dona no treballava, quan la dona anava pel matí a comprar als mercats, i aquest públic va envellint, i aquest públic encara que continua, bueno, pues cada vegada és menor, i jo crec que hem d'apostar, però ja et dic que és un treball que no es soluciona d'un dia per a un altre, que tenim moltes converses, parlant molt. Els majoristes per almenys estarien disposats. A veure, nosaltres des de Mercat València, evidentment, ficarem totes les facilitats perquè no tinguem que anar a les 3 del matí ni a les 4 del matí, però evidentment Mercat València, que és un centre logístic que mou a 220 empreses, que, bueno, pues que mou molt de negoci, evidentment el que no pot fer és canviar el seu horari perquè un mercat vaig obrir per la vesprada. Ha de ser una qüestió global de tota la ciutat perquè també Mercat València pues, acobli el seu horari. No crec que tinguem cap problema, al contrari, perquè si és més venda, més benefici, més negoci, i bueno, no tenen cap problema, però evidentment no és una qüestió de no, Mercat València canvia el horari, ja, però si no canvien els mercats municipals, bueno, pues, no se pot canviar tot un monstre, per dir-ho d'una manera, de com Mercat València per un mercat. Bueno, canviant una miqueta de tema, com està el tema dels horaris, l'apertura, els horaris dels centres comercials, els diumenges, no? Com estan les últimes notícies i quina és la situació ara mateix? Obrin, de fet, els diumenges, no? Sí, ara mateix tota la ciutat té llibertat horària. Nosaltres, per la nostra part, bueno, pues, hem promulgut una proposició no de llei al Congrés, que el que vol dir, bueno, pues, una proposta per al govern, perquè, bueno, pues que no obligue a les ciutats a tindre una zona de gran influència turística, no? Que siga l'entitat local, que és la que més coneix el seu comerç, que diga, bueno, pues a mi m'interessa aquesta zona de la ciutat, o no m'interessa cap, o el que vull, però a València, Barcelona, Madrid, o on siga, no? Que siga l'administració local la que pugui determinar i no siga obligatori, perquè des de fa uns anys el Partit Popular pues, va obligar a les entitats locals a tindre zones de gran afluència turística. A València se pot obrir tots els festius, tots els diumenges. Això és perjudicial per al xicotet comerç, que són normalment xicotets autònoms o famílies, que no poden continuar l'estela d'una gran distribuïdora que pot obrir de dilluns a diumenge, perquè al final la gent necessita descansar, però també per als treballadors dels centres comercials. Nosaltres continuem treballant en el Consell Local de Comerç per intentar, bueno, pues arribar a uns acords. Ara sabem que abans n'hi havia un límit, perquè si decretàvem més de 25 dies festius, entre diumenges i festius, bueno, pues els treballadors feien 23 dies festius, no? Pues ara hem llegit alguna notícia que només haurien de fer 11, amb la qual cosa, bueno, si rebaixarem els dies, el que és la conciliació familiar dels treballadors, més o menys, pues estaria garantida, no? Perquè només podrien fer 11 festius de diumenge. Però queda l'altra part, que és el xicotet comerç, que torna a repetir, crec que és el gran perjudicat de tot això, perquè a més no estan en zones de gran afluència turística, que és la base i la filosofia de la llei. Zones de gran afluència turística. Hi ha centres comercials en Orriols, i en Orriols ja m'agradaria a mi, i suposo que a tot, pues, que hi ha més turisme, però evidentment no hi ha el turisme
que ha d'haver per a obrir una zona de gran afluència turística, no? Però bueno, és una qüestió que no és d'ara, no és de fa dos anys, això porta, bueno, quan parles amb la gent de comerç, porta tota la vida, porta 15 anys així parlant del tema, i és una pena perquè és un tema que enquista la resta de polítiques comercials, perquè no podem fer una política conjunta. A mi el que m'agradaria com a regidor de comerç és fer campanyes conjuntes en els grans distribuïdors, en el xicot de comerç, però clar, al final pues, topetes en què bueno, no s'estan obrint, tenen més horaris, no se fiquen d'acord i és molt complex. No? En principi tenim fins a mitjans de setembre, que ens va dir el conseller que si trobem una solució a València, pues, que ell encanta d'acceptar-la. Tindré la darrera reunió de juliol, no avançarem molt, les propostes que tenim de l'Ajuntament no coincideixen en les grans distribuïdores ni en el xicot de comerç, i bueno, pues continuarem treballant ara a partir de dilluns que ve, tornarem a reunir-se bueno, un poquet en aquesta filosofia. Seguirem pendents, per tant. Se'ns acaba el temps, Carlos, però volíem, abans d'entrar estàvem parlant de que no havíem tingut moltes vacances, no? Però bueno, alguna escapada han tingut, pot ser. T'hem vist en les xarxes socials amb molta tomaca. Com està? La veritat és que vaig anar a ir a la tomatina de Bunyol. Havia anat... Ahí estàs. Sí. Havies anat allà alguna vegada? Havies anat allà alguna vegada? Sí, havia anat alguna vegada, però havia anat, bueno, pues des de fora, no? Mirant, des de fora i mirant, no? I ja fa molt de temps, perquè conec gent que està a la tomatina, abans de ser regidor ja em diuen, vine un dia al camió, jo soc molt poregueta, ho he de confessar, i jo dic, jo no vaig anar al camió i tal, i me voy a, ja t'he dit que estic parlant molt abans de ni ser regidor de comerç ni res. L'any passat me'l tornaven a dir, tal, i al final m'ho vaig dir, ja m'ho estan dient tantes vegades, anar a un camió, bueno, anem a provar. Bueno, me vas portar tomatades en l'ull, en l'esquena, en el coll, en tots els postos, però la veritat és que m'ho vas passar molt, molt, molt. Una experiència recomanable, per tant. Sí, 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 sense dubte. Moltíssimes gràcies, Carlos, per atendre la cridada de València en directe. Gràcies, bona vesprada.